Nosaltres som les que menstruem, les que ataquem, les que reivindiquem el roig de la nostra sang, les que no volem ocultar els nostres cossos, les que no volem sotmetre'ns a la vostra misogínia ni als dictats del patriarcat. Nosaltres som les que diem que no totes les dones tenim la regla i que no només les dones menstruem. No totes hem de voler o estimar la nostra menstruació, però no deixarem que sigueu vosaltres els que decidiu. Ja prou de maquillar, perfumar i manipular els nostres fluids. Ja prou d'invisibilitzar un cicle que algunes vivim cada mes des de la pubertat fins la menopausa. Estem fartes d'un sistema capitalista i patriarcal que expropia i mercantilitza cada part dels nostres cossos i les nostres vides. Tenyirem de vermell cada carrer, cada plaça i cada llit per reivindicar una realitat que vivim cada mes i que vosaltres intenteu esborrar. És el nostre cony, és la nostra sang i seran les nostres regles.